¿Podem els adults aprendre jugant? Potser direu que això és cosa dels infants i que els adults ens hem de dedicar a coses serioses. Però la veritat és que la gamificació s'està estenent i cada vegada més empreses i entitats les utilitzen per assolir els seus objectius. La gamificació consisteix en aplicar conceptes propis dels jocs a espais no lúdics, com seria una classe de la universitat, una reunió d'empresa o una tutoria amb un usuari. Nosaltres ens referirem a la gamificació que es fa a les assignatures per treballar algun concepte o alguna matèria. Introduir elements lúdics a les formacions d'educació social i treball social és una manera de treballar amb eines i recursos que els futurs professionals podran utilitzar després en el seu dia a dia, ja que cada vegada s'és més conscient dels beneficis que comporta. A continuació, enumerarem alguns d'ells. Augmenta la motivació. A les persones ens agrada passar-ho bé i jugar acostuma a engrescar a la majoria de persones. El temari plantejat com un joc és molt més motivador, sens dubte. S'eliminen reticències. Des del joc es poden afrontar situacions que podrien ser dures o complexes des d'una perspectiva més lliure de judici, perquè se suposa que el que tenim davant no és real. Però la pràctica s'acaba fent igual. S'aprèn des de l'error. Com als videojocs, s'accepta de manera oberta que una prova o activitat no se superi a la primera. Per tant, s'aprèn de l'errada i es torna a intentar amb nous recursos i estratègies. Fomenta valors. El joc pot treballar, a part dels continguts pròpiament dits, valors com l'esperit crític, la cooperació o la superació personal. Tot dependrà de la persona que ho organitzi, però sempre va bé tenir en compte aquests valors en la formació dels professionals. Els aprenentatges són significatius, és a dir, com que estan aplicats a una realitat, queden contextualitzats i es retenen amb major facilitat. Estan relacionats entre si i no són conceptes aïllats. Són propostes dinàmiques. Normalment, jugar implica moure's, parlar amb companys i companyes i fer coses diferents a les que estem acostumats a fer a les aules. Aquest punt de sorpresa acostuma a agradar força. I finalment, podem crear jocs del que vulguem. Amb temps i dedicació es poden fer jocs de qualsevol matèria. Només cal rumiar una mica i ser creatius i innovadors. Tot i que la gamificació no és l'única metodologia que s'ha d'utilitzar a les aules, incorporar-ho afegeix un aire fresc que molts estudiants agraeixen. Fer coses noves enriqueix els alumnes i també els professors. La gamificació ofereix un univers d'opcions que no ens acabarem. I tu, t'apuntes a jugar?